supervisar el que arriba a deixalles, separar-ho en diferents apartats, o netejar-ho i deixar-ho tot a punt perquè es pugui vendre a la tenda. Aquestes són qualcunes de les feines que duen a terme els usuaris de la Fundació Deixalles de Sóller, una fundació que ajuda persones en risc d'exclusió social de la comarca de la Serra de Tramuntana. Totes les persones que venen aquí a la fundació venen derivades dels serveis socials. Hi ha un pla específic de feina, uns objectius a aconseguir, i cada persona pues, té una realitat diferent, té unes dificultats diferents i se fa una tasca coordinada en serveis socials en els quals poden intervenir diferents professionals, tant metges, com psicòlegs, com altres socials, educadors, i se van atenent un poc les necessitats més bàsiques de la persona. Realment el que són els tallers on desenvolupant tot el que és reciclatge i la tasca medioambiental és una eina que sempre és l'eina fonamental per poder atendre i poder treballar millor les necessitats i les dificultats de les persones. A més, per la feina realitzada, els usuaris reben una ajuda econòmica d'emergència social, que prové de la subvenció de 6.000 euros atorgada per l'obra social de la nostra. Tot i així, la reducció d'ajudes institucionals en els darrers anys ha frenat molt els programes d'ajuda de la Fundació Deixalles, que segueix endavant amb mancos recursos. L'objectiu és intentar arribar a atendre les mateixes persones que van poder atendre durant el 2009, que deuen ser 38. De moment duim unes 25 i veurem el que se pugui fer. I és que la Fundació Deixalles és una oportunitat de futur per a tots els seus usuaris. Think about it when